Amb el programa TwitchSim el que representarem serà un cilindre de simple efecte controlat elèctricament. Utilitzarem una electroválvula monoestable 5-2 i obturarem o taparem algunes entrades i sortides per convertir-la en una vàlvula 3-2. Comencem i anem a fer primerament buscarem el cilindre de simple efecte en retorn per molla. Posteriorment representarem l'electroválvula, que seria aquesta d'aquí. Taparem les sortides que no anem a utilitzar i les entrades que no anem a utilitzar. Botó dreta, propiedades i les tapem. Aquesta tapada, venim aquí, i aquesta fem exactament el mateix. Ja acceptat. Aquí, aquesta sortida, també la taponem. I ja acceptat. Per tant, l'hem convertit en una vàlvula 3-2. Aquí és monoestable, per tant, anem a completar-la. El pilotat serà mitjançant una bobina i el retorn serà per moll. Ja acceptat. Ja anem a posar la representació del subministrament de l'aire comprimit. Utilitzarem aquest d'aquí. I aquest del mig amb aquest. Posarem perquè quedi recte. Ja està. Ja tenim representat el cilindre de simple efecte, l'electroválvula i ara anem a representar el circuit elèctric. Recordeu que normalment el circuit de control funciona a 24 volts. Representem la font d'alimentació. Girem 90 graus, girem 90 graus. Molt bé. Posarem el 24 a dalt, això és indiferent. I ara el que posarem serà un pulsador o un interruptor que representa un pulsador, com per exemple aquest. I posarem el que seria el relé. Fem aquest d'aquí i el posem. Per tant, tenim representat el que seria el circuit elèctric que controlarà l'electroválvula. Molt bé. Per dir-li d'alguna manera que aquesta electroválvula, aquesta bobina està connectada a tot aquest circuit, és a dir, que aquesta bobina està representada amb el circuit elèctric aquí, li diem que li donem una etiqueta, li posem una etiqueta a una marca, li diem que és el. Posem la mayúscula. I acceptar. Llavors li hem de dir que això i això, evidentment, és el mateix. I li posem l'etiqueta. I acceptar. I bé, amb això ja està fet el circuit electroneumàtic. El circuit elèctric va dibuixat a banda, va representat a banda. Anem a comprovar si funciona. Cliquem aquí i veieu que el cilindre surt. Quan tornem a clicar, retornarà. I això és tot. Moltes gràcies.